To protect firefighters at the operating theatre, in airplanes, in cars, to protect crops, to isolate buildings, to manufacture hot air balloons, to hold loads, to protect from the sun or to filter. Textiles are everywhere. Technical textiles are textile materials in which functionality is more important than aesthetics. They represent more than 20% of the global production of textiles worldwide. These added value textile materials are being manufactured in Catalonia, a territory located at the northeast of the Iberian Peninsula, at the Mediterranean Sea, having Barcelona as its capital. More than 100 companies form the Catalan Technical Textiles Cluster. Fibres and yarn manufacturers, knitted and woven fabrics manufacturers, non-wovens manufacturers, finishing companies, chemicals and machinery suppliers, together with organisations that support them in their R&D+I activities. They cover all the technical textiles value chain, and their products can be applied in most of the final applications. AEI Textiles represents the Catalan Technical Textiles Cluster since 2008. They are stronger together. Sharing experiences, knowledge and resources, they increase their competitiveness in the global market. AEI Textiles team works closely with its members by developing activities which fit within 4 strategic lines: R&D, skills, internationalization, and marketing. L'AEI és una associació tèxtil catalana que té molt sentit per a les empreses tèxtils d'aquí, perquè agrupa empreses des de la filatura fins als acabats de totes les branques del sector i ens ajuda a desenvolupar projectes conjunts amb molta vocació internacional. Hem participat en un projecte europeu amb l'AEI per desenvolupar un nou producte, un nou fil de polipropilè amb unes característiques tècniques determinades que ho hem fet conjuntament amb clústers internacionals i amb empreses internacionals. Un clúster és imprescindible per que es pugui desenvolupar i que es pugui mantenir la situació, com a mínim la situació dels textils tècnics avui en dia. I hi ha altres materials tèxtils que no són moda. Aquí a Catalunya tenim producció. Què millor que tenir un clúster que afavoreixi tot el nostre sector dels teixits tècnics. Els nostres punts forts són que estem fabricant productes molt especialitzats de valor afegit. Estem aquí i tenim un pes i volem posar en valor el que estem fent. Parlar amb diferents gent, de saber a on estem, quines inquietuds tenen, quines inquietuds tenim nosaltres, sempre és positiu. Junts és una manera de ser més forts i de poder-nos defensar. El clúster ens dona una força que d'altra manera no tindríem. El clúster és un pont d'unió entre totes les empreses, és com una família, això és molt important. Avui ja no estem parlant de competidors, estem parlant de col·laboradors entre empreses per aconseguir un producte innovador i competitiu en el mercat europeu. El clúster AEI és l'organització que coneix amb més profunditat el sector de teixits tècnics catalans. En resum, l'AEI Textiles ens ajuda a millorar la nostra competitivitat. Join us